Què és l'AMPA? L'AMPA, del Col·legi Sant Ramon de Penyafort, és l'Associació de Mares i Pares d'Alumnes orientada a donar suport a la comunitat educativa del nostre centre en tots aquells serveis i activitats que puguin enriquir i facilitar l'aprenentatge i l'educació cívica dels nostres filles i fills. Fem una intermediació entre la direcció del centre i les famílies, promovent la comunicació i la cooperació per tal de que tots plegats ajuntem esforços per la millora de l'ensenyament i formació personal dels nostres fills i filles. L'AMPA és una entitat jurídica constituïda legalment que funciona de manera assembleària. Com funcionem? Fem reunions un o dos cops cada mes. Tenim una junta formada pel president, secretari i tresorer, i la resta de persones formem els vocals. Tots participem i col·laborem de forma continuada a través de comissions i gestionem l'organització d'activitats. Què fem? Fem el projecte de reutilització i l'intercanvi de llibres. Col·laborem amb l'organització d'activitats culturals del centre. Canalitzem propostes de millora en l'ensenyament i l'aprenentatge, com també queixes i suggeriments de les famílies. Promovem i financem actuacions de millora en les instal·lacions i equipaments del centre. Contribuïm a ampliar i millorar el fons bibliogràfic del centre. Incentivem i ajudem a la pràctica d'activitats esportives i a les nostres seccions. En general, busquem maneres de contribuir al bon funcionament del col·legi. Des de l'AMPA, del Col·legi Sant Ramon de Penyafort, us donem la benvinguda al nou curs escolar. Per l'equip de l'AMPA se'ns ajunta molta informació, el resum de la gestió i deutes, valoració i promoció per al proper any, intercanvi de llibres, resums i números, memòries i valoracions del curs, i tot això ho fem una colla de mares i pares ben diferents, de diferents cursos, de diferents maneres de ser, de possibilitats de dedicació a l'AMPA, d'habilitats, de caràcters, de paciència, d'experiències. I això vol dir que a vegades ens costa, ens empipem, ens discutim, ens disgustem, però també ens ho passem bé. Ens trobem, riem i aprofitem el que sabem fer cadascú, treballant per la causa. I formar part participant de la comunitat educativa de la nostra escola i ajudar a que el Sant Ramon sigui millor per als nostres nens i nenes i per al nostre col·legi. Així doncs, potser és un bon moment per demanar-vos que ens ajudeu, que participeu, que vingueu a una, dues, tres reunions, les que pugueu, perquè tot sigui més fàcil i ens puguem beneficiar tots i totes, començant pels nostres fills, les seves famílies, l'equip docent i l'administratiu, i en general, tot el que envolta el nostre col·legi. Va, animeu-vos a participar amb l'AMPA, us hi esperem!